Aviam, què has dibuixat, Ezequiel, aquí? Este dibujo que no dibujo. Vale, l'Ezequiel ha fet aquest dibuix, no? I aquí diu que hi ha una persona que opera i cura. Aquí una persona que es dedica a fer complir les normes, vale? Com es diu aquesta persona? Cristiano. Vinga, explica'ns. La persona que té un xiulet i treu targeta groga i vermella, com es diu? Luis. Luis. Persona que es dedica a conduir un autobús, com es diu? Aixa. Molt bé. La persona que es dedica a xiular en un partit de futbol i treure targetes, com es diu? Roni, molt bé. Persona que es dedica a conduir un autobús, com es diu? John, molt bé. Us agradaria conèixer aquesta conductora? Sí? Vale, perfecte. Les fem passar, les convidem. Hola. Bona. Hola. Bona. Hola. Bon dia, no? Bon dia! Doncs aquí tenim a les persones que heu dibuixat. Què us sembla? Em dic Noemí i soc conductora d'autobús i porto un autobús per tot Barcelona. Jo em dic Judit, soc cirurgiana i els meus que expliquen maratons de la panxa els opero. Hola, jo soc Isabel i soc policia, mosso d'esquadra d'aquí de Badalona. Juntament amb la companya. Jo soc la Judit i, com us ha dit, som Mossos d'Esquadra i sempre anem en binomi. Per això no hi vull les dues. Un autobús. Al principi costa molt, però és com quan tu comences a escriure, te costa i a mesura que vas escrivint cada vegada ho fas millor, no? Doncs amb l'autobús igual, al principi costa molt, allò tan gran, però a mesura que vas conduint, ja molt fàcil. Siempre estás con más gente y siempre te ayuda. Es difícil, pero con esfuerzo se consigue. ¿Y si se rompe el volante? Esperemos que no passi. Les policies dirigeixen el trànsit i una persona que porti una grua em remolca fins a la cotxera. No? ¿Por qué la policía Sí, el walkie-talkie, sí. Per comunicar-nos és. Quan passa alguna cosa, nosaltres ens comuniquem, és com un mòbil, ens comuniquem per aquí. Clar, tinc que demanar recolzament perquè vinguin a ajudar-me. ¿Sabéis el teléfono de urgencia, no? De emergencia. Muy bien. Porque los autobuses, cada uno es diferente, cada uno tiene otra forma. Hay dos tipos de formas, que es recto y el otro que es articulado, que es un trozo rígido, luego tiene ese acordeón. Muy divertido ir ahí cuando hay curvas, ¿eh? ¿Habéis ido alguna vez? Una cosa... Claro, vamos, ríete de Portaventura, te ríes ahí. Y eso se llaman articulados. Es una linterna para cuando trabajamos de noche y no podemos ver, encendemos la linterna y así no tengo que llevarla en la mano. Y tengo las manos negras. ¿Cuánto tarda la policía en ponerse todo? El cinturón piensa que todo va junto. Es decir, yo me lo quito y está todo junto, no tengo que ir poniendo uno por uno. Yo trabajo de 6 a 1. Yo depende de los días. Hay días que hago como vosotros, entro pronto por la mañana y a media tarde me voy. Y hay días que entro por la tarde y me quedo toda la noche hasta la mañana siguiente. Hay 5 turnos y hay mañana, tarde y noche. Y luego los que tienen horario son los de mañana.
En els vostres dibuixos, què dibuixàveu? La majoria que ha fet. Más chicos o más chicas? Yo todo chico. La meva pregunta per elles és si, pel fet de ser noies, en la vostra feina, us heu trobat amb alguna dificultat. Tinc moltes anècdotes desagradables que no crec que hagi d'explicar, però, per exemple, porto una camisa dels meus companys. Aquesta no és una camisa de dona, és una camisa d'home. Les camises de dones que portem les conductores els hi falta aquesta butxaca. Són més estretes, d'aquí també, i llavors no m'arribo al volant. Jo quan era petita no sabia que les dones podien conduir un autobús, perquè no hi havia. Jo fins que no vaig conèixer una dona conductora, no sabia que les dones podien conduir. I vaig dir, doncs igual vaig a conduir un autobús. Jo a l'hora d'estudiar sí que no hi ha... O sigui, per accedir a la carrera, no, per anar a la universitat, tothom té les mateixes oportunitats d'accedir. Però sí que quan has de trobar feina o en el tema quan estàs fent pràctica, es valoren més els nois que les noies. I pel simple fet de ser noia, has de demostrar el doble que tu també ets capaç de fer tot allò. Quan vaig decidir ser policia, quan li deia a la gent, estic preparant les oposicions, clar, la gent diu, ui, tu, si ets una noia, per què no? La mateixa feina pot fer un noi, una noia. Pensen que només ho pot solucionar un noi, però no tot és la força, sinó que a vegades es soluciona un problema també parlant. Podeu ser el que vulgueu, encara que sigueu les primeres. Maria. Una cosa, es para todas. ¿Te gustaría ser pequeño otra vez y ir otra vez al colegio? Jo sí, perquè escribes muy bien, Tornaríeu a agafar la mateixa professió? Jo sí. Jo no. Jo seria bombera. ¿En la cabeza o está embarazada? Nosaltres tenim, com elles tenen un walkie-talkie aquí, a l'autobús tenim un micròfono, llavors li donem el telefonillo i se'n posen els meus jefes i els dic què passa i ells s'encarreguen de tot. Que porque todos son chicas. Fue ayer. Pero bueno, da igual si son hombres o chicas, porque todo tiene... Da igual si uno tiene más fuerza, otro no tiene tanta fuerza, da igual. Lo importante es cumplir tu sueño. Mm-hmm.